Aquesta setmana s'havia de celebrar la 50a edició de l'Expo Reus, però davant de la situació de la crisi sanitària, la Covid, la impossibilitat de plantejar en quina situació ens trobaríem, doncs va fer que es cancel·lés. A tot això, un dels sectors principals d'aquest certamen comercial era el de l'automoció. Per això avui, el qüestió de fons, volem analitzar des d'un punt de vista econòmic en quina situació ens trobem i també parlem amb alguns d'aquests protagonistes del món de l'automobilisme. Comencem. Avui volem mirar, com dèiem, cap al món de l'automoció, al món comercial, però també, principalment, unes pinzellades d'economia per entendre quins són els estralls de la crisi que, segons apunten tots els experts, és la que ens ve a sobre. Per tot això tenim amb nosaltres a Juan Antonio Duro, catedràtic del Departament d'Economia de la Universitat Rovira i Virgili. Benvingut, Juan Antonio. Hola, bon dia, gràcies per invitar-me. Gràcies per estar aquí amb nosaltres. Com dèiem, ens hem d'esperar una crisi econòmica pitjor que la darrera, la del 2008, o hem de ser més positius? Jo crec que sempre hem de ser positius, perquè la manera que les coses precisament empitjorin és ser negatiu, no? Perquè si és negatiu prens decisions que al final fan que la negativitat es concreti molt més, no? És òbviament una crisi molt més intensa en el curt període de temps, no? És a dir, està hi havent una davallada molt gran en pocs trimestres, el qual no s'havia donat a la crisi del 2008, però la idea és que no és una crisi igual i, per tant, no hauria de ser una crisi que durés molt més o que, en tot cas, destruís molt més a nivell estructural. Però, òbviament, si estem parlant d'una pandèmia que s'allarga dos anys, al final serà estructural, no? Però sempre s'ha pensat, des que va esclatar tot aquest problema i es va decretar l'estat d'alarma a mitjans de març, que seria una crisi molt abrupta i que seria de curt terme. El curt terme poden ser un parell de trimestres, i és una mica amb el que estan treballant els macroeconomistes. Però, òbviament, si aquests rebrots arriben a ser molt substancials, que paralitzin un altre cop d'una manera molt important l'activitat econòmica, doncs continuarà la recessió durant més trimestres i això allargarà la recuperació. Però, reitero, sempre hem pensat que aquí n'hi hauria una espècie de dibuix en forma de V, amb pic o sense pic, podria durar més o menys al fons, però que es produirà la recuperació. I totes les dades que tenim, amb la informació d'ara, és que es produirà una certa recuperació al tercer trimestre i que la baixada podria durar fins a... O sigui, la recuperació de l'activitat econòmica prèvia no la podríem tenir fins a finals del 22 o potser 23, però les coses canvien molt ràpidament. Com veiem, amb magnituds macroeconomia, que quan a peu de carrer fa difícil també imaginar, no? Parlem d'un curt temps, parlem fins al 2022, tot i que el dia a dia ho podem viure diferent. En quines magnituds ens hem de fixar, sobretot, Juan Antonio? Bueno, jo crec que la gran magnitud que ens hem de fixar sempre quan fem avaluacions així a curt terme, mesos, és en la magnitud social, no? Per tant, com va l'evolució dels llocs de treball en els diferents sectors. Sempre és que això, al final, està relacionat amb els indicadors d'activitat econòmica, perquè si hi ha una detracció d'activitat econòmica, doncs baixes les necessitats d'ocupació, no? I al revés, si millora. Per tant, jo crec que el gran indicador és veure com va l'evolució dels llocs de treball. Bé, és cert que en aquests moments, a les dades oficials, està una mica anestesiat, perquè estan els ERTEs i, per tant, aquestes figures no figuren com a atur, encara que en part ho són, però l'estem protegint. Això vol dir, per tant, que hem d'utilitzar també altres magnituds, com típicament utilitzem el producte interior brut, que és el valor dels béns i serveis que es produeixen en un moment i en un lloc donat. Però ja et dic que normalment estan correlats un i altre. La caiguda del PIB va posar totes les alarmes, també aquesta creació de llocs de treball, com dèiem. Com hem de revertir des d'un punt de vista econòmic? Cap on hem d'enfocar ara els següents passos?
Bueno, a nivell econòmic el que s'està fent, això és una crisi que no neix de cap problema fonamental econòmic, ni mundial, ni local, encara que ja s'estava produint una desacceleració de l'activitat econòmica a nivell mundial a finals del 2019, però aquesta crisi tan abrupta no ho veig a factors de tipus macroeconòmic sistèmic, com sí que va passar amb la crisi del 2008, sinó que ens ha vingut amb per un xoc exogen, que es diu una força externa a l'economia, i en aquest cas ha estat per una pandèmia. Per tant, la recuperació, òbviament, implica la solució del factor que ha creat el xoc negatiu, que és la pandèmia. És a dir, la recuperació econòmica no es donarà fins que la pandèmia no es corregeixi o entri en un procés d'estabilitat. Això és evident. Per tant, la millor manera de que ens recuperem com més aviat possible i d'una manera més forta és precisament la solució de la pandèmia com abans millor. Mentrestant, què és el que hem de fer? Doncs el que hem de fer és protegir, que és el que s'està fent amb diferent arsenal de mesures, tant des del punt de vista fiscal, és a dir, de pressupostos, no?, de despesa i d'impostos, com des del punt de vista monetari. El que s'està fent és aletargar, no?, dormir el màxim possible l'activitat d'aquests sectors que s'estan veient molt afectats perquè es resisteixin, no?, els hi donem oxigen fins que es pugui reprendre l'activitat. Ara estic pensant en gran mesura en el sector turístic, que és, òbviament, el que més ha necessitat aquest oxigen, a l'espera de l'arribada de la temporada turística, ja, doncs, esperant la del 2021. Per tant, ara mateix el millor que podem fer és contenir la sagnia a curt terme fins que ens puguem recuperar. Soc optimista de que quan aconseguim guanyar la batalla, la recuperació prengui tangibilitat, no? Però, clar, hi ha aquí una variable temps. Com estem molts trimestres amb la situació adormida, al final serà difícil de suportar. Pensem que els pressupostos públics tenen un límit. En aquests moments, doncs, en aquest any, el dèficit públic de l'Estat pujarà de l'11% del PIB. És una xifra històrica que no s'havia donat a la crisi del 2008. Factors canviants, com dèiem, crisis canviants. Clar, el deute públic escalarà 20 punts només aquest any, i l'any que ve igual escala 10 punts. Per tant, tot això té un límit. Per tant, en aquest, la batalla està en gran mesura contra la correcció i la reducció del temps de durada de la pandèmia. Bueno, Antoni, molt breument, si venem cap al territori, els sectors més afectats, ho deia, més el turisme, però també s'ha donat molt a l'automoció, al comercial. És possible revertir-ho? Doncs el mateix, òbviament. Ara mateix el que passa és que, bueno, amb tot això dels rebrots, la gent comença, o una part de la gent comença a veure que potser això s'allarga, no? I, clar, quan la gent veu que potser això allarga, pot ralentir decisions de consum en els béns que pugui evitar consumir. I això, els cotxes, la producció, la venda de vehicles per l'ús privat, doncs és un exemple clar de com li podria impactar si la gent comença a pensar d'una manera bastant generalitzada que això durarà bastant. Si canvia i es reverteix aquesta manera de pensar, jo crec que la demanda d'automòbils no crec que baixi gaire, senzillament perquè estem en un moment... Primer, els cotxes s'han d'anar renovant, i després estem en un moment en què la gent aposta molt pel transport públic, que implica una densitat de població en un espai petit, no crec que estigui molt per la labor, a no ser que sigui absolutament indispensable, com pot ser en un gran aeroport urbana, però si no, la gent utilitzarà la manera que pugui l'ús privat i el seu propi cotxe amb una ocupació d'ell sol. Per tant, és un context en el que, en principi, el consum de vehicle d'ús privat no hauria de baixar. Per tant, on li pot venir la baixada? De la crisi. De la crisi que freni aquest consum. Perquè a llarg terme la producció i venda de cotxes no té per què baixar, perquè, com sabeu, a llarg terme tenim tot el tema del vehicle elèctric, i això està per quedar-se. Doncs Juan Antonio Duro, catedràtic del Departament d'Economia de la Universitat Rovira i Virgili, gràcies per acompanyar-nos. Ens quedem aquesta suma de reflexions i ben aviat de segur que ens seguirem parlant.
Que vagi molt bé. Molt bé, gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. I nosaltres ara sí volem fer una petita pinzellada i fixar-nos de ple en el sector de l'automoció. Els mesos de març, abril i maig són, juntament amb el juny i el juliol, els millors mesos de l'any per al sector de l'automoció, un període de temps que enguany ha coincidit amb el confinament provocat per la Covid-19. Malgrat que durant els últims dos mesos el sector ha viscut un repunt de vendes important, la caiguda d'aquestes respecte a l'any anterior se situa entre el 30 i el 40%. Per aquest motiu, les concessionàries esperaven la Fira Expro Reus 2020 amb més ganes que mai. Habitualment, la cita comercial es converteix en el revulsiu de finals d'any del sector. Davant de la davallada de vendes, hauria posat llum al camí. I és que l'Expro Reus suposa una injecció econòmica molt important, sobretot per al sector de l'automòbil. De fet, l'impacte econòmic que genera aquesta fira només en el sector de l'automoció ronda els 10 milions d'euros. Al llarg de l'estiu s'han plantejat opcions diverses com una fira alternativa a l'Expro Reus, una proposta que va posar sobre la taula la regidora d'Economia, Teresa Pallarès. Aquesta opció no ha acabat de rebre's amb bons ulls per part de les empreses d'automoció. I per conèixer en primera persona en quin estat es troba el sector de l'automoció, tenim amb nosaltres el director comercial de Toyota Autoforum, Ignasi Pla, benvingut. Gràcies per acompanyar-nos. I també el cap de vendes de Lexus Tarragona, Sergi Giró. Gràcies a tots dos per gràcies estar aquí. Com dèiem, ara escoltàvem aquestes xifres, hem de dir negatives, aquesta davallada del 30-40%. Ha sigut així? S'ha notat tant l'efecte de la crisi sanitària? Efectivament, hem de pensar també que durant dos mesos hem estat tancats. Confinats. Aquests dos mesos podrien estar parlant d'un 20-25% de davallada. Efectivament, també en el país en general, a Espanya, és un 30% de davallada. Tenim la sort d'estar en unes marques que no tenim aquest moviment. Estem sobre el 15%. Som de les marques que han notat menys aquest efecte. I, efectivament, el que estem esperant és que aproximadament es quedi amb una corba plana, que puguem continuar com portem des de maig fins a final d'any. Anar-me'n una mica més a gener o al 21 ja és una mica més complicat. Però aquest any esperem mantenir el ritme que estem portant fins ara. Si mirem enrere, s'acostuma a dir que hi ha una part de la primavera que són els mesos on hi ha més vendes, mesos que, com dèiem, han coincidit de ple amb el confinament. Una vegada es desconfina, la gent ha recuperat les ganes de comprar-se aquell vehicle que potser tant desitjava? Bueno, nosaltres ens vam trobar amb els casos que, quan vam tornar a l'activitat, sí que vam notar que vam començar... Nosaltres vam incorporar tot el personal directament, quan vam tornar a obrir, i sí que gràcies a això vam poder estar treballant amb els clients i assessorant-los bé, i vam poder recuperar bastant, com si en mesos anteriors. Sí que s'ha notat, ha estat una miqueta puja i baixa tot aquest estiu, però podem dir que el que deia l'Ignasi, que no ho hem patit tant com altres marques. Destacar que el sector d'automoció genera un nombre molt elevat de llocs de treball. La preocupació, tot i això, hi és present. Com dèiem a l'inici del programa, aquesta setmana s'havia de celebrar l'Expro Reus a un aparador comercial, sobretot per aquest sector. Això acaba d'afectar, creuen que serà molt contraproductiu pel que fa a finals d'any, aquest impuls final. Quina valoració fan? L'efecte es notarà, evidentment. Cada any nosaltres havíem incrementat els mesos d'octubre i novembre, no de manera exponencial, però notable, les matriculacions, no nosaltres, sinó qualsevol de les marques. Això ens farà fer que simplement sigui lineal, com t'he dit abans, el tema de la corba de matriculacions. Però també en el tema de la fira hi ha un component d'interior nostre, el tenim molt interioritzat. O sigui, nosaltres volem fer aquesta fira, volem estar presents, volem aquesta mena de festa que muntem a Reus cada any. I, bueno, esperem que l'any que ve sí que es faci. I també esperem que no es noti massa el tema de les matriculacions acumulades fins al final d'any per a l'efecte de fira. Ara, segur que totes les marques, tots nosaltres estem desitjant que arribi l'any que ve, a l'octubre que ve, i que puguem estar fent la fira com cada any. S'havia plantejat alternatives, una fira exclusiva de l'automoció. No sé si ho veurien amb bons ulls. Bé,
Nosaltres, el tema de les fires, les veiem amb bons ulls, el que passa que ens hem de limitar a les restriccions sanitàries, proximitat, això, més que ara també per cobrir seguretat nostra, dels clients, dels companys. La incertesa continua present, si més no, en quin estat ens trobarem, si ara planifiquéssim una fira o algun esdeveniment de grans dimensions. Com ha canviat, podríem dir, a peu de carrer, els concessionaris, el tracte, més enllà del que ens puguem imaginar des de casa? No sé si a la gent li costa més venir a veure el producte o tot el contrari. Com he estat precisament revisant una mica el tràfic d'exposició que hem tingut aquests dos últims mesos, hi ha hagut una petita davallada perquè la gent, jo crec, que el que fem és molt informar-nos molt abans d'anar a visitar una concessió, deu passar a totes les marques també, i el que sí que és cert és que la gent que arriba a entrar a una concessió generalment acaba comprant. No és com abans, que podia trigar, que podia anar a veure 4, 5, 6 marques. Estan molt més informats i, per tant, no notem el tema de les matriculacions en cap davallada. És important també dir que la gent, en general, és increïble el que s'ha acostumat a les mides de mascareta, sobretot, de les pantalles facials, etcètera, etcètera, que portem en cada una de les nostres exposicions i tallers. Però és absolutament meravellós que en només 6 mesos vegis com quan hem entrat a aquest plató i érem 6 persones. I ens adaptem, al final ens acabem adaptant per força. No? I ja us heu assegurat que estiguem a 2 metres. Jo crec que la població en general, el seu comportament ha sigut fantàstic. No era d'esperar tant. Bones notícies, doncs, no? Davant d'aquesta, potser, aquesta negativitat que sempre mediàticament també podem veure que a vegades sembla, seria la conclusió que en podíem treure. A tot això, aquestes vendes d'aquests últims mesos, cap on s'han dirigit? Ha costat més vendre vehicles nous? Ens tirem més a segona mà? O tot el contrari, qui necessita un vehicle, doncs, estalviat i ve a buscar-lo? Bueno, sí, a veure, el client, tant de vehicle nou com de vehicle d'ocasió, el tema de poder entrar al concessionari, saber que nosaltres, com dèiem ara, portem mascareta, gels, tot això, el que ha fet és que, bueno, que el client es senti com a casa, com abans. No, nosaltres ens hem adaptat molt, val, perquè el client entri tranquil. Nosaltres ens hem assegurat de tot el tema de prevenció. Llavors sí que el client amb vehicle nou, doncs, bueno, nosaltres hem tingut que readaptar tot el que és el concessionari. Abans teníem els clients d'una manera, ara ens hem tingut que adaptar i atendre'ls d'una altra manera, igual que amb vehicles d'ocasió. Tots els cotxes, abans de que pugi el client, es fan les neteges i desinfeccions. Una vegada s'entrega, abans d'entregar el cotxe també es deixa el cotxe preparat i es desinfecta. El que fa, doncs, bueno, és que no intentem que no es pensi tant amb la situació que estem, sinó que puguem estar una miqueta més relaxats amb el sentit emocional, eh? Però la gent busca més un vehicle nou, un vehicle d'ocasió. Els clients de vehicle nou, durant aquests 2 mesos que hem tingut que estar més confinats, hi ha hagut una necessitat que després s'ha tingut que cobrir, doncs perquè amb vehicle nou, doncs perquè el cotxe es tenia que renovar, tenia que els rentings, etc. I tant amb vehicle d'ocasió, doncs hi ha gent que diu, home, doncs ara doncs potser prefereixo agafar més un vehicle d'ocasió que no pas un de nou. Doncs, bueno, tant les alternatives, tant d'un costat com de l'altre, les cobrim bé. Parlem ara de cap on estem caminant en el sector de l'automoció. Fa temps que sentim a parlar del vehicle elèctric, en aquesta casa també n'hem parlat sovint. En quin punt ens trobem? La gent, el client, busca un vehicle elèctric, un vehicle híbrid, o encara ens quedem amb els combustibles que estem acostumats dels últims 50 anys, Ignasi? La gent està feta una mica un lío. De totes formes. Parlant clar. Però de totes formes, també els fabricants sabem el que passarà dintre de 25-30 anys, que seran diferents tipus de motorització, pràcticament totes seran híbrides o elèctriques pures, com està començant ara.
L'aposta en la nostra marca en particular ha sigut anar de pas a pas i esperar una mica que tots els endolls siguin suficients com per milers de cotxes. I per això no hem introduït encara l'elèctric, que segurament pues, a finals d'any farem un i l'any que ve farem un parell també. Però el que és important és que ens comencem a acostumar primer a l'electrificació, això serà segur. Elèctric amb benzina, que és el que portem nosaltres, és el que jo crec que s'està posant més de moda, simplement perquè no tenim suficient assistència als elèctrics per un gran volum de vehicles. Ja podem dir que és un impàs fins que s'arribi. És un impàs, per suposat, i després vindrà l'hidrogen. Després tots coneixem que l'elèctric pot fer 400 km o 450. Que l'híbrid, evidentment, consumeix combustible com és la benzina, però que té la possibilitat de fer 1.000 km d'una tirada. I que l'hidrogen, quan vingui, farà que el combustible sigui d'una altra manera, hidrogen pur en comptes de benzina. Sabem que això té un recorregut i anem pas a pas. Això ho saben els fabricants, que evidentment ja s'han embarcat absolutament en totes les possibilitats, i no ho saben de tot els clients, la gent que què me compro ara, que puc adquirir ara per els propers 4, 5, 6 anys. Creiem que la nostra és la solució, però evidentment imagino que cada fabricant estarà a la seva. No? El que sí que és evident és la davallada del dièsel, que ja no serà tan empicat com ha sigut fins ara, que jo crec que es mantindrà durant els pròxims 5-10 anys, i en això estem. Ara mateix jo crec que en 4-5 anys estarà bastant definit el que serà els vehicles més propers. Des dels governs, des de les administracions, es parla de caminar cap a la mobilitat sostenible. No sé si pot ser faltar anar de la mà amb les empreses, no? Aquesta desconeixença o aquest cert caos de concepte. Creu que també s'ha de demanar als governs doncs, que defineixin més si volen apostar per aquest tipus de mobilitat i posar-s'hi a treballar? Bueno, a veure, el posar, poder tindre més punts de recàrega, més... el que ajudaria és que... Més infraestructura. Sí, correcte. El que sí que ajudaria és que, bueno, que sí que anéssim, mica en mica, anés creixent. Però no depèn només d'això. Depèn també de les necessitats del client. Depèn de quin client, o depèn de lo que faci el dia a dia. Val? Haurà d'agafar una tecnologia o li interessarà més una altra. Depèn si fem recorreguts llargs, curts, si són molt intensius. Depèn també si a casa o a la feina tenim per poder carregar el cotxe, si fos elèctric. Val? Nosaltres entenem que a dia d'avui la majoria, el mercat més gran és amb el sistema de l'híbrid, que és el que fem servir nosaltres. Val? Per què? Pues perquè no et lliga a una autonomia limitada i a tindre que fer una càrrega de X hores per poder tornar a funcionar. Val? Mica en mica arribarà, mica en mica la tecnologia serà més bona, mica en mica tindrem autonomies més llargues i càrregues molt més ràpides. Val? Però bueno, ja la nostra marca, per exemple, nosaltres amb Lexus sí que tenim... sortirà ara en breu un vehicle que és 100% elèctric, però no serà per tot tipus de client, sinó serà un client que tindrà unes necessitats en concret. Llavors sí que juguem amb les alternatives d'una tecnologia o una altra. Ah, molt bé, Mani, per acabar, no sé si podem fer futurologia i imaginar-nos quin és el següent pas que hem de tenir molt clar a l'hora de vendre un vehicle. Ignasi. En aquest sentit, no? Parlàvem de cop aquesta transformació, ens trobem en un moment d'impàs. Què és el que hem de tenir clar a l'hora de buscar un vehicle? Bueno, jo crec que ara mateix, per exemple, en l'elèctric sí que hi ha gent que el que fa són 40-50 km diaris, que és evident que l'elèctric és una alternativa absolutament consistent. Ara mateix, si la teva expectativa és fer puntualment més quilòmetres, més un quilometratge més, evidentment estem amb els híbrids ara mateix o a l'híbrid enduïble,
Endollable vol dir que tens 80 km d'autonomia, 70 km d'autonomia, i després funciones com un híbrid normal i corrent. I de totes formes, i per complicar una mica, ho sento, però complico una mica el tema. Compliquem-ho. Ens agrada. Hi ha productes especials ara, que moltes marques el tenen, nosaltres també, evidentment, que són, que bàsicament parlen de compartir el vehicle. Compartir el vehicle a l'empresa, compartir això, ho hem fet precisament amb l'Ajuntament de Reus durant un any, amb un projecte que es deia Yuko, i el cotxe que estàs compartint amb gent, normal, que pagues una quota anual de 700 euros i tens X dies per poder tenir un cotxe. Això passa sobretot en grans ciutats, on la gent no té cotxe, prefereixo pagar una quota i el que faig és compartir aquest vehicle. Avui per avui, de totes formes, i deixant de banda una mica aquests productes nous, no parlem del renting, etcètera, que són maneres de finançar simplement el vehicle. Avui per avui la gent ha de tenir clar la quantitat de quilometratge que farà l'any per poder saber si és elèctric, si és híbrid o inclús si és benzina, que encara el tenim, sí, perquè faran un quilometratge absolutament petit o nímia, no? Doncs amb aquesta suma de reflexions ens quedem. Gràcies, Ignasi Pla, director comercial de Toyota Autoforum, i també Sergi Giró, cap de vendes de Lexus Tarragona. Segur que de ben aviat haurem de seguir parlant, perquè, com dèiem, és un sector que avança dia a dia. Gràcies a vosaltres i fins una propera. Per estar aquí, que vagi molt bé. I nosaltres, des del Qüestió de Fons, ja saben, hi tornem la setmana vinent amb més temes d'actualitat. Fins aviat.